Hola, benvinguts a la programació del planter del Canet Futbol Sala, el Canet Futbol Sala des de 1982, que el Canet està fundat. Anem a parlar una miqueta de la categoria infantil B, que tenim un jugador. Com te dius tu? Jesús Vázquez Jiménez. I què, com va tot això, la categoria que jugues a infantil B? Com funciona? Com ho veus? Bé, molt divertida i cada dia aprenc molt. I l'entrenador què et sembla? Un molt bon entrenador que m'ajuda, em corregeix molt, però això és per ajudar-me a seguir millorant. Molt bé, l'entrenador és bo per tu. Sí, molt bo. Tenim diferents equips a la categoria, al Canet Futbol Sala. Tu jugues, a quina posició jugues, Jesús? Jo jugo d'ara, però a vegades em posen de pivot, però molt regularment, o sigui, no sempre. Tu com fa que jugues al Canet? Bueno, doncs vaig començar al setembre aquest any i, bueno, de moment jo crec que vaig millorar molt. I millorar tècnicament i tot això, al futbol sala, què estàs prenent? Què has pres més? Els entrenaments que diuen dirat, entrenaments que t'explica... Pues, si t'ho dic sincerament, a part d'aprendre tot allò de seguir millorant i el futbol, aprenc a tenir més actitud, a confiar en mi mateix. Actitud és molt important, un equip. Sí, molt, perquè si no hi ha actitud, no hi ha futbol, no hi ha que juguis bé. Tu on jugaves abans? Tu què feies abans? Tu no jugaves a futbol sala, no? Penso. No, jugava a futbol gespa a Vilafranca del Penedès, que és a una hora d'aquí, i allà jugava jo a Divisió d'Honor, allà. Molt bé, a Divisió d'Honor jugaves? Sí, jugava. I com anava allà al futbol? Pues molt bé, seguia millorant i era un dels millors de l'equip i quan em posaven de defensa no em passava ningú. I com et sents a l'equip? Molt bé, molt a gust i amb companys que m'ajuden a seguir millorant cada dia. Què opines dels teus capitans? Bueno, de primeres, un noi que és un any més gran que nosaltres, que es diu Biel, que és molt bon capità, mana bastant i a l'hora de jugar dona una fluidesa molt important a l'equip i molta actitud. I del Joel, l'altre capità, és molt bo també, però necessita que la diri més a l'equip. I per tu quin és l'equip que més t'ha costat? Per a mi l'equip que més m'ha costat, amb tota sinceritat, ha sigut el Mollet, perquè era un equip a l'hora era molt ofensiu i tenia un jugador que tirava molt bé, o sigui, xutava molt bé i les faltes i tot. Bé, anem a preguntar més coses més autèntiques. I per què volies venir al Canet Futbol Sala? Bueno, jo l'any passat, a l'estiu, jo me'n recordo que no tenia equip, perquè jo vaig venir aquí a Canet i jo vaig deixar l'equip de Vilafranca i em vaig venir aquí i vaig estar uns anys sense equip i el meu cosí em va oferir jugar en el seu equip i jo en principi li vaig dir que sí. I després jugant al camp del Canet Futbol de gespa, el meu entrenador em dirà que em va veure jugar i em va dir que sí, que si volia jugar al Canet. Em va entusiasmar perquè jugava amb molts amics meus i sabia que era guai i el partit contra el Racing que ara l'Evia va guanyar a casa em va entusiasmar per jugar a la categoria d'infantil i futbol sala. I quan et vas mudar aquí, què és el que et va agradar més de Canet de Mar? Pues el que em va agradar més ha sigut els amics que he anat fent al llarg de viure aquí. I aquests amics, què et semblen? Què et sembla Canet, la gent, tot general? Bueno, els amics bastant bé, em porto molt bé amb ells, em cuiden molt, i sobretot un que està per aquí, en Joel, que m'ajuda molt,
i a l'hora del futbol i tot perquè juga amb mi. I Canet en general és un poble petit però que és bo, però hi ha persones que fan que Canet sigui dolent. Joec? Quin joec? Aquest noi que juga a futbol sala? Sí, també a l'infantil B. Ah, està bé, bon xaval, Sí, un bon xaval i molt bon jugador i també molt bon amic. Bona persona. Sí, moltíssim. Una de les millors. I tu, ell segurament ha sigut el geni i diu, apunta't al Canet Futbol Sala. Sí, bueno, quan anàvem a sisè de primària abans de l'estiu, un noi que es deia Jean Vergés, que ara jugant al Mataró, que abans jugava aquí al Canet Futbol Sala, em va dir que volia Canés, i bueno, jo li deia que algun dia pot ser. I bueno, en Joel va ser qui va posar a punt allò i va començar una història amb el Canet. Bueno, hem parlat con un xaval que no vull dir el nom, no vol sortir el seu nom, millor per ell, millor. Té nòvia, és muy guapete, vinga. Una cosa, Jesús, Canet de Mar, te mola molt Canet de Mar. Tu què necessitaries al Canet de Mar que n'hi hagi? Pues sincerament un pavelló no, perquè només tenim un i a l'hora d'entrenar se'ns fa una miqueta complicat per horaris i per temps i per... Compartint la pista és una miqueta incòmode jugar així. Saps aquesta pregunta? Dius tu el pavelló. Jo vaig dir-lo que el pavelló a tothom i la gent aquí que tens tota la raó, falta un nou pavelló i noves instal·lacions. I dic, els terrenos ja són, estan a zona industrial i el pavelló seria al costat de la piscina municipal. I diu, clar, Quique, tens tota la veritat. No, que veritat, que està allà. Allà aniria el nou pavelló. Estaria bé que estigui ja, sí, per tu. Sí, bueno, a mi em dona igual, mentre que jo pugui disfrutar i jugar del futbol, a mi m'encantaria, com si el posen a Canet de Mar, com si el posen a França, jo aniria. Sí, Canet de Mar, tu què t'agrada? A la platja, al passeig... Tu has anat al passeig Misericòrdia? Sí. Què et sembla, tot això? Bueno, està bé, no és una de les meves coses preferides, però se pot passejar per allà. Molt maco, està bé. Sí. És molt maco. Has anat els monuments, Canet de Mar, la iglesia, les places, tot això. T'agrada? Sí, bueno, és un poble que és petit però que té molta cosa també. Té molta... Lluís Domènech Montaner, sí. Té molta riquesa de modernístic i és molt important Canet, el nom de Canet de Mar. Sí, no sé per als altres, però per mi és un dels pobles que he anat, perquè he anat a molts pobles, seria en el meu top 3 de millors. Perfecte. A Canet de Mar és això, es mereix un nou pavelló, una nova instal·lació, un nou projecte i espero que els polítics que n'hi ha les eleccions electorals, nacionals i municipals, que estigui bé un nou ús, un nou pavelló, una nova instal·lació, un nou projecte per al futur. Sisplau, fem cas a tothom i aquestes preguntes diuen ells, a mi Quique puc dir això? Diu, sí, pots dir que vulgueu, perquè aquestes preguntes són ells que ells volen un pavelló, són la gent que volen un pavelló per fer l'esport. I una altra cosa, Jesús, digue'm alguna cosa, que has anat a la platja, has anat a la platja, has anat fent un bocata, coses d'aquestes, que Canet és molt... té de tot, que sí? Sí, té de tot. Per ser un poble, ho torno a dir, per ser un poble petit té molta cosa. I la ràdio de la comunicació, Jesús, que t'agrada que te faci entrevistes? Sí, a mi m'agrada molt i em sento molt halagat per la teva part, Quique, perquè mai ningú m'ha fet una entrevista i és la meva primera i, bueno, em sento entusiasmat. Una entrevista diferent, perquè t'ha fet preguntes un jugador, un xaval que coneixes molt i aquestes preguntes que ha dit ell dona goig, Sí, la veritat és que sí, no puc dir que no. No, moltes gràcies, Jesús, la setmana que ve on jugueu? Aquí a Canet contra Arenys de Monar, que bueno, a ser casa perquè vam sortir una miqueta dormits, una miqueta a l'actitud baixa, vam perdre, però bueno, va ser un partit que vam poder guanyar perfectament
Una miqueta per errors, però bueno, aquí a Canet guanyarem i lluitarem i amb l'actitud al màxim per donar-los per pèl. En Didac és entrenador d'aquesta categoria infantil B. Grans jugadors com el Jesús, com el col·lega que tenim per aquí, gent maca, gent xavals molt macos, i la base de tot sempre fer entrevistes per vosaltres, per a cròniques i diferents maneres de ser de cada equip. Moltes gràcies, Jesús, estic molt content que fer entrevista i molt agraït. A tu, Quique, sempre m'has caigut molt bé i espero que aquesta no sigui la meva única, que d'aquí un temps també podem fer alguna. Ja saps, tens les portes obertes. Vale, Quique, gràcies per... Gràcies, guapo. Vinga.